fuerzas del mal! ¿Dónde vais? Venimos en busca de María. ¿Vais a pasar de aquí? ¡Nada! ¡Fuera de aquí, hijos de Satán! ¡Fuera! ¡Fuera! del mal! ¡Seguimos! ¡Adelante! ¡A por María!
Aquesta és la bruixota de Santa Coloma! A partir d'ara la reconeixereu per la seva típica vestimenta del color verd. Un color d'esperança, com l'esperança que tenim nosaltres colomencs de que la Maria surti guanyadora d'aquesta batalla. Les forces del bé estan pujant, però venen perseguides per les forces del mal. Veurem què passa a continuació. Mis respetos. Venimos por María. Piensa que vengo acompañado de las fuerzas del mal. Quiero a María. Colomens? Colomenques? Senyor, durant molts anys hem vist a la Maria deleitar-nos amb la seva música, recitar-nos els seus poemes, cuidar les seves flors grogues allà, a la salzarera, al costat del riu, i en aquesta Maria passejar el seu amor. Aquesta jove artista colomenca no només mereix ser que representa a l'esperit d'aquesta ciutat, i no només per la seva poesia, per la seva música, pel seu amor, sinó a més, perquè ha de defensar la seva dignitat com a dona. Tus palabras no me convencen. Hemos venido a Santa Coloma con las fuerzas del mal para coger a María. ¡Diablas! ¡Al gol! Senyor, mai us entregarem la Maria i lluitarem fins la mort contra la tirania ignorant que vostè representa. Jo, com a senyora del Mas Gramenètum, i per acallar aquestes forces diabòliques, vull donar pas a la germandat dels bons desitjos. Per això, aquí i ara, convoco a tots els camperols i bons homes d'aquesta ciutat perquè defensi la filla de la Castanyera, perquè defensi la Maria. Per tant, generem la germandat dels bons desitjos i ens refugiarem a l'església de Santa Coloma, que està ubicada al Parc d'Europa. Escolteu, senyor, escolteu. ¿Quién dices que son? ¿Quién son estos a los cuales llamas tú? La hermandad de los buenos deseos. Sí, senyor, germandat Que vengan, que vengan. de les forces del mal.